El començament podria ser d'un ballet. Ens imaginem ballarines de puntetes atravessant l'escenari, no? M'imagino el menjador de casa, la meva dona, que ens agrada ballar i improvisar, doncs, fent una petita pantomima del primer minut d'aquests tres, a lo millor, no? Ella fent de ballarina de puntetes perquè havia ballat i jo no faré de Nurella, però a mi em fa ballar això.